vegades el que heu de tenir clar és que passeu a ser uns mariners més d'una tripulació a on esteu a les seves ordres. Vale, sobretot amb els temes dels llocs on tots heu de fer. Hem de fer cas amb el guito. Sí, però que sí que hi ha un moment durant... Hem de fer cas al jefe. Sí, exacte, i és així. Depèn de cada volumen de manera. Aventures. Aventures, molta pesca, que pesquem sí. molt. I que, sí, que sigui el dia que, bueno, que més peix... Què dius? Que hi hagi, no? Que la xarxa, quan bueno, surti, vagi a rebossar, que puguem veure sí, molta varietat. Va, 3, 2, 1, acció! Per arrencar, en teoria fins a les 7 del matí no podem començar, no surt a pescar. Sortim abans, veus, ara fem la sirena. Ara! Ara és la carrera, això. Ara serà la carrera. ¡Vamos, que podemos! ¡Venga, que te puedes! ¡Venga, que nos vamos! Ja no podem anar a pescar allà mateix, el que arriba abans és el que... Igual que el radar abans, eren uns trastos que es tiren una caixa i tenen un visor. Vindré a portar tòlides. Ara hem tirat la xarxa, a veure què trobarem quan ens surti. Quan ho vessen tot, ai, mira aquí, això, aquí, allò. És com quan passen els reis, no? Mira què m'han portat. No saps el que és, però hi ha moltes coses. Ha sigut molt xulo, perquè ha sigut veure tota una muntanya de peixos i era com trobar un tresor a veure què hi hauria sota, no? Ai, mira, un rap! Ai, mira, que aquí hi ha una estrella! Ai, mira, un poc gran! Clar, com més anaves trevent, més coses anaves trobant. I vaig veure aquesta, que hi havia aquesta possibilitat de viure un dia amb ells, amb els pescadors, amb el patró. I la veritat que de moment portem migdia i molt bé. Hem tret una xarxa, més o menys plena, fluixeta. En farem dos més, a veure si tenim més sort les properes. Sí, ho recomanaria i tant. Jo ara ja tinc un nervis de tornar a veure la... què hi ha a la xarxa. Sant Pere, Bocall, aquí hi ha Bocall. Sí, però el veig tant. Sant Pere. Mira! Aquest està guapo, eh? Digue-li hola. Hola! Que és el del periòdico, home! Ah. Doncs crec que ha sigut una aventura. Hi ha tot aquest món del peix, el pescador, m'agrada i coses que havia vist a la tele i vaixells que anaven a l'aventura del mar. Pensava, oh, que divertit, tan sols un dia té una jornada més, no? I el haver-hi això, aquesta oportunitat, i pues va, sí, ho hem de provar per un dia ser marinera, pescadora, triadora de peix i el guatega que ens fumarem, perquè ens el menjarem, eh? Una mica de peix fregit, una mica de llocet, anxova, camarlans, rap i mussons, i aranyes. Una mica d'on he pescat.